Aquests dies, tot l'equip educatiu del Casal dels Infants estem treballant des de casa, fent un seguiment molt estret, no?, dels infants i les famílies, però un dia com avui hem pogut venir uns quants treballadors a repartir targetes d'alimentació a les famílies a les que acompanyem i que més ho necessiten, i hem aprofitat el dia també per repartir kits educatius amb, bueno, amb joguines per una banda i amb material fungible didàctic per una altra. Pensem que d'aquesta manera, bueno, és com donar una miqueta de llum, no?, en aquests habitatges que malauradament no tenen aquests recursos. D'una altra banda, també hem pogut fer el repartiment d'unes tablets que ens ha cedit Amazon i que durant aquests dies arribarem a repartir 65 tablets perquè els nanos, no?, adolescents i joves puguin continuar amb els seus estudis. Des del Casal dels Infants, una de les coses que ens preocupa molt i de la qual ens estem ocupant és de totes aquelles famílies que abans de la crisi del Covid treballaven i es podien sostenir, bueno, amb economies més o menys submergides o amb feines regulars i que ara han perdut la feina. Llavors, aquestes famílies es troben en una situació que no tenen el seguiment d'una treballadora social i nosaltres estem concentrant els esforços per coordinar-nos amb serveis socials i que puguin donar una resposta d'emergència a aquestes famílies.